Hola, bon dia, soc la Cristina Tió i explicarem els morters de calç des de la vessant de restauració i parlarem només de les calç aèries. Les hidràuliques les deixem per un altre vídeo. Aleshores, quins tipus de calç aèria hi ha? Hi ha la calç viva, que és aquesta, que són, no toco ara perquè em cremaré, però són pedrots. Són pedres d'aquestes que quan hi poses aigua s'activa, tenen molta temperatura, que es barregen amb els àrids, i a mesura que es van barrejant amb els àrids i amb aigua va baixant la temperatura i quan està totalment mesclat es poden aplicar com a morter. Després tenim l'hidròxid càlcic, que se li diu cal apagada, que és calç semihidratada i molta gent confon la calç semihidratada amb la calç hidràulica. No té res a veure. Aquesta calç és una calç amarada, que es ven al mercat, una mica humida, perquè estigui fet el procés aquest tan lent d'aquesta energia que té la calç per poder-la barrejar amb aigua i amb els àrids per aconseguir morters. I ha d'estar amb aigua per la seva preparació, per poder-la usar, com a mínim 2 o 3 mesos, que hi ha molta gent que diu en 3 dies. No, perquè és de molt mala qualitat. S'ha de barrejar bastant temps. Aquí en tenim una que l'hem fet fa 2 mesos. Després tenim la calç aèria amarada, que es ven al mercat, en bosses o en pots, que hi ha l'aigua d'haver estat amarada, haver estat amb aigua durant més de 6 mesos. Llavors ve una pasta, que se li diu cal en pasta, que ja ve preparat per barrejar amb sorra i fer morters o estucs. L'últim que tenim aquí és la calç molt vella, que li dic jo caviar perquè és de molt bona qualitat, que porta més de 25 anys i serveix pels lliscats finals i per fer fins i tot els vestits dels estucs, que són per fer pintures, bueno, podríem fer frescos amb aquesta calç. A partir d'aquí ara ens falten les sorres, i la calç i la sorra fa que hi hagi un morter. Es poden fer amb tot tipus de sorra, que són tot tipus d'àrids minerals diferents. Aquí tenim sílice, tenim calç basàltic, tenim marbre, tenim sorra de platja desalinitzada, filtrada, o sigui, netejada, i 0,4, que serveix per fer els escardejats. A partir d'aquí hem fet què és l'aglutinant i què són els àrids per aconseguir fer o morters o estucs. La diferència entre morter i estuc és que el morter són les capes bases i l'estuc són els vestits finals, són les capes últimes. Ara, si volem, podem preparar a la cal viva, que és important saber que la cal viva s'ha de tenir molta protecció perquè són pedres de cal viva que es barregen amb la sorra i quan s'hi afegeix aigua peten, perquè li falta aigua. Llavors el que farem és tapar-lo com si fos un volcà i el taparem. I anirem barrejant a poc a poc perquè realment peta. Això dura uns minuts. Llavors tenim aquí sorra de 0,4, o sigui, sorra amb una granulometria bastant gran, li posem la cal viva. Jo llavors aquesta cal viva la separaria una mica, poseu-vos ulleres els dos, i li posaria una mica de sorra perquè pot petar, i li posem una mica, però una mica només, abans de posar l'aigua. Llavors, o sigui, ara està sortint el fum que està cremant, està reaccionant. I ara això està a 70 graus. Ara això estaria bé que el tapessis una estona. O sigui, ara mulles una mica més, però tapa. Ara estem a 70, 62, 56, 46... I ara el tapes tot, que no veiem la calç. I ara ha baixat a 24, 16, perquè la sorra està... Llavors, quan la tenim mullada, ara torna a beneir-la. Ara esperem una mica. Després ens tornarem a posar aquí, perquè hem de donar-li temps. Ara el barregem una mica, que les pedres teòricament s'han anat trinxant i no hi ha el perill que ens petin, i belluga una mica... Jo mullaria una mica igualment, mira, veus, ara hi ha sorra, ara tot és blanc pols. Aquí ens podríem fer una botifarra, perquè això està calent, Ves tapant amb això que tens aquí. Molt bé. I tu ves mullant, Tornem a estar a 35 perquè hem posat aigua i li estem baixant la seva energia. Però posa-li una mica més generosament perquè necessita molta aigua, la cal viva. Aquest morter de calç
jo trobo que és el millor que hi ha per construir, per substituir-lo per la calç hidràulica, perquè té tanta energia que quan estàs construint, quan poses un maó sobre de l'altre, no té capacitat de... no s'aixafa el morter, perquè està amb tanta energia que es queda separat. Si li vols fer una llaga d'1 centímetre, et queda la llaga d'1 centímetre. I és la sort de... t'aprofites de l'energia de la calç mentre s'està barrejant. Ara jo agafaria en un cabàs, agafem una part d'aquesta, li posem aigua i ja la tenim allà. I ara prepararem el morter de calç aèria semihidratada. El que prepararem avui s'haurà de retirar perquè ha d'estar en repòs uns mesos. Però perquè ho veieu, aquesta és una pols que sembla inofensiva, però no ho és. A mesura que passen els dies necessitarà més aigua, més aigua, més aigua. Ara li hem posat 5 paletades amb la mà i hauríem de posar 15 paletades d'aigua. O sigui que és tota la galleda plena. I al cap d'una estona, quan acabem, veurem que necessitarà aigua, perquè se l'haurà menjat tota i es quedarà molt espessa. Aquí no hi ha el perill de que ens cremem ni res, perquè reacciona molt a poc. Amb aquesta calç que hem fet ara, que és molt líquida, i està separada l'aigua de la calç, molta gent es creu que amb això ja es pot treballar. I no té cap poder aglutinant, cap ni un, perquè és com tenir sorra amb aigua, que no aglutina. Has d'esperar que aquesta calç reaccioni amb l'aigua i aquesta aigua es contamini d'aquesta calç perquè tingui poder adhesiu. Si no, no serveix per res. Moltes vegades, durant molts anys, es deia els morters de calç no valen res perquè cauen, perquè la gent feia servir això com si fos calç amarada o cal viva. Aquest mig procés, si no passen uns mesos, no serveix per res. Aquest hidròxid càlcic el vam preparar aquí al taller fa 2 mesos i veieu que és més pastós i aquí encara no ha tingut capacitat de pastar-se. Amb aquest, que és només calç, amb aigua, però aquesta calç ja enganxa, ja té un poder adhesiu, i li barregem l'àrid 0,2. Ara. Després, ara, ens posarem a preparar la calç amarada, que és la que ve en pasta, amb sacs o amb pots. I el prepararem en un cabàs. I ja està, al dente, amb la seva aigua, i farem 1,4, perquè aquí, aquesta superfície, està més magra que aquesta. Llavors, això accepta que sigui més magra. Llavors, posem una mica de calç amarada. Val. Tot, val. Ja està, ara està perfecte. Per veure com són les diferències, el que farem és un macromaó, que el mullem, perquè si no agafarà l'aigua del morter. Aquest hidròxid càlcic, en 2 mesos, encara té calç per separar-se, o sigui, encara té, li diem, trossos de carbonat càlcic, o sigui, aquests trossos encara no s'han hidratat. Per això no és de tan bona qualitat. Quan fem una obra i aquesta calç l'han mullat 2 dies abans, està ple de parts blanques i aquestes parts no reaccionen, llavors aquesta part cau del morter. Llavors, ara farem el mateix amb el morter de calç aèria, que ens ve garantitzada que fa 6 mesos, quan la vam comprar, que estava al mercat. Com es pot veure, aquí no hi ha cap boleta blanca, no hi ha cap punta d'aquestes blanques i està molt més ambrosida, és de més qualitat. Són totes aèries, però aquesta partim de la calç hidratada fa només 2 mesos i aquesta de la calç que hem comprat de 6 mesos amarada, amb aigua. I podríem fer ara una barreja agafant la calç de 25 anys, i ara tires d'aquella, tornem a fer-ho 3, d'aquella en fas 6 ara. Aquesta és tan bona que necessita molt poca aigua, perquè és tot adhesiu. Això s'hauria de mirar amb el so, això es llisca més que l'altre, però això ja és... Però aquesta és més amorosa a l'aplicar-la. Ara toca aplicar a la paret. I ara farem proves amb diferents morters en els diferents revestiments. Hem preparat una paret de TBCs per posar escardejats i aquí tenim una paret on posarem els diferents tipus de
escardejats i trepes, per ensenyar aquests àrids que són tan importants com vibren quan estan treballats i quan estan apretats. Aleshores, és molt important que no hi hagi pols al revestiment i és molt important que estigui humit. Quan un morter hi ha massa aigua, s'esquerda. I quan una paret està seca, agafa l'aigua del morter i s'esquerda. Llavors, la superfície ha d'estar humida però no mullada. Si escardegéssim amb la superfície mullada, que es veu que és mullat, el morter rellisca. Ha d'estar humida perquè vol dir que capta, que ja té la humitat suficient per no robar la humitat del morter, però no li relliscarà l'escardejat. Això és importantíssim. L'escardejat ha de ser bastant líquid perquè com que la calç funciona mecànicament, hem de fer un escardejat perquè quedi ancorat com si fos una teranyina. I per això no posem malles, perquè és una teranyina que s'enganxa en el revestiment. Quan tenim la teranyina feta, fem morters menys líquids i pot ser, llavors, menys líquids vol dir amb menys aigua i sí que els podem seleccionar si els volem fer més grassos o menys. El que és molt important amb els morters i els estucs és que tot revestiment va de magre a gras. El gras és perquè quan plou la grassa fa relliscar l'aigua de la pluja i no penetra l'aigua. Són revestiments que tenen transpirabilitat de dintre a fora, però són impermeables perquè és com posar greix en una superfície, perquè la calç aèria o la calç és grassa per ella mateixa. I ara farem l'escardejat en aquesta paret de BTCs. Escardegem per què? Perquè els morters de calç treballen mecànicament, s'han d'ancorar i només s'ancoren amb la força de l'escardejat. L'escardejat és un joc de muñeca i anar tirant i que es vagi ancorant. Molta gent diu, ai, però si és sorra, però l'endemà està fortíssim, aquest morter, L'endemà agafa el que sigui. Ara el que tenim són el que serien els morters previs, les capes prèvies als morters finals, els estucs, el que seria l'estuc, que és la capa que veiem. Llavors, com funcionen els revestiments de calç? Hi ha unes calç amb unes granulometries més gruixudes i després se li aplica una capa amb una granulometria més fina i al final s'acaba amb una granulometria més fina i més grassa, perquè així és transpirable però impermeable. El que hem fet ara és mesclar-ho amb una sorra 0,2 d'una mateixa cantera, perquè ningú ho veurà, perquè a sobre hi va una altra capa. L'altra capa que farem li aplicarem àrids diferents perquè vibrin diferent i serà uns àrids amb una granulometria més petita, perquè la puguem lliscar. El 0,2 ja és lliscable, però li posarem, no sé, tenim granulometries de sílice, de basàltic, de sorra de riu, en tenim bastantes i jo crec que val la pena veure l'acabat final com vibren unes amb les altres. S'ha de vigilar molt que els morters de calç, quan s'apliquen les capes amb llana, si prèviament no hem fet l'escardejat, una gelada el pot separar de la paret. Per això va bé que escardegem abans, que aquí no ho hem fet perquè no ens cal, perquè estem en un interior, però si treballéssim en un exterior s'escardejaria. Aquest que està fent ara és calç amarada de 6 mesos, i és més mantecós